cert PIC, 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 i som portaveu del debat. I elles són Pere... Jo som portaveu del CPC. Pere, Sant Celoni. Sant Celoni. Sí. Jo el germà d'un dels 4 detinguts. També és. Sí. I ets? Sant Celoni. Pere, Sant Celoni. Sí, d'Esquerra, d'endavant, també. No, de CPC. I bé, estem aquí per demanar la llibertat dels 4 detinguts injustament i bé, estem aquí en solidaritat. Sí. Bueno, en primer lloc mostrar el nostre total suport i humà i polític a les 4 persones que han passat injustament la nit en el calabós. Veiem extensiu aquest suport i solidaritat a familiars i amics, ja que ha estat una nit dura i complicada. També felicitar i donar les gràcies a tota aquella gent que ahir se va desplaçar en el quarter de la Guàrdia Civil d'Espont d'Inca per fer costat a les 4 persones detingudes, algunes d'elles agredides per agents. Des de l'Esquerra Independentista de Mallorca volen denunciar la violència duta a terme per part del Partit Popular. Violència és aquella que agredeix un estudiant durant l'ocupació d'una conselleria. Violència són guàrdies civils agafant pescoll a manifestacions, a manifestants a Bunyola. Violent també és qui dona ordres perquè això succeeixi. Violència és criminalitzar manifestacions pacífiques i festives. I una vegada més veiem qui són els violents. Són aquells que s'omplen la boca de democràcia i llibertat. Són el govern, la delegació del govern espanyol i el Partit Popular. I és per això que demanem responsabilitats i que expliquin a la gent aquest ús indiscriminat de la violència. Però aquesta gent està aconseguint el que vol amb aquesta violència, que és desviar el debat. Amb aquestes detencions i agressions, el Partit Popular vol crear una cortina de fum i fer que la gent vegi allò que no vegi allò que és important. Que no poden sortir al carrer sense que centenars de persones els xiulin i els cridin per la pèssima gestió de govern. Quan un govern no té arguments per tancar hospitals, tallar drets socials, però sí que té del pes per enviar desenes de guàrdies civils des de la península a Mallorca per reprimir els mallorquins i mallorquines, l'assumpte esdevé vergonyós. Volem saber què feien aquests agents de la Guàrdia Civil a Bunyola i què feien molt abans que arribés a embausar. Sense dubte pensam que eren allà per provocar i detenir de forma totalment premeditada 4 persones amb una afiliació política coneguda, 4 joves compromeses amb els drets socials i nacionals d'aquest país. Una altra provocació és que tot i haver demanat un habeas corpus ahir a les 8 del vespre, les persones detingudes no han estat encara posades en llibertat i són ja a les 12 del migdia. Una altra provocació és que la Guàrdia Civil informés, passada la mitjanit, que les detingudes serien traslladades a els jutjats de guàrdia i que això era mentida, ja que els van enviar en el quarter de la Guàrdia Civil de Manuel Azaña, jugant amb l'estat emocional dels familiars i amics que eren allà donant suport. No podem esperar res de bo d'aquesta vintena d'agents que, amb una actitud sudesca i provocadora, han saturat aquesta matinada el quarter d'Espont d'Inca fent befa dels concentrats i concentrades allà. Però totes aquestes provocacions, detencions i agressions que es fan extensives a tota la gent de Mallorca que està participant a les protestes contra el govern sols serviran per encoratjar encara més a les mallorquines a seguir donant-se benvinguda, entre cometes, allà on vagi a boxar. Perquè aquest creiem que és el titular. Les agressions del govern a la llengua i els drets socials són contestades amb contundència dia rere dia pel poble de Mallorca. Així doncs, encoratjar Mallorca a seguir amb aquest deixondiment, amb aquesta contundència davant les agressions que pateix per part del govern del PP. Ens podran detenir, ens podran agredir, ens podran reprimir o multar, però com deia Toni Roig, no ens fareu callar. No faran callar ni amb violència ni amb criminalització la dignitat d'una gent que assenyala dia rere dia la mala gestió d'aquest mal govern. Teniu previst algun altre tipus d'acte de protesta entre avui i demà? Manifestacions i concentracions que hi hagi als pobles per donar aquesta benvinguda en embausar i, evidentment, cada detenció, cada petita agressió que patim serà contestada amb mobilitzacions. Perdona. Quina és la vostra versió dels fets? O sigui, com s'ha produït la detenció i ara baixa? La nostra versió dels fets és que des d'un moment en què un delegat de govern actua segons la seva paciència, una cosa mai vista, s'està produint una il·legalitat, una irregularitat. 4 persones amb una afiliació política coneguda, com dèiem, 4 independentistes, han estat escollits a foto, creiem, per ser detinguts. La Guàrdia Civil va anar directament a per ells quan la manifestació no s'estava produint cap tipus de violència ni res. La violència és la que va produir la Guàrdia Civil en arribar allà en el lloc. Moltes gràcies.